Aviam, el missatge és de ser constant, de continuar, de que som conscients que queden 30 punts, que són 10 partits, i que amb aquests 30 punts poden passar moltes coses. Hi haurà equips que guanyaran molts partits, però segurament també es deixin punts, i el que més encertat estigui doncs, és el que s'emportarà tot això. El missatge és aquest, de seguir, d'insistir, de seguir treballant, de no relaxar-nos, de no baixar els braços, i que bueno, quan quedin 5 partits i les opcions ja no existeixen, doncs, bueno, ja el missatge també serà un altre. Doncs, però quedant 10 partits, crec que el missatge ha de ser de seguir treballant, de seguir pencant, i a partir d'aquí doncs, afrontar els partits amb la màxima il·lusió, que és com ho estem fent fins ara. Aviam, crec que això ja ho havíem comentat, que nosaltres com a objectiu no ens plantegem pujar de categoria, ens plantegem doncs, arribar als últims 5-6 partits amb opcions a alguna cosa, no? A partir d'aquí sabem que és molt difícil, que obté el premi el primer, que és el que assoleix la categoria, i el segon que aconsegueix una promoció. Els 16 restants equips doncs, es queden sense cap tipus de premi. Llavors sabem que és algo molt difícil, però bueno, ens agrada tenir aquesta il·lusió o aquesta mentalitat de bueno, que veiem què passa en les últimes 5 jornades si nosaltres estem allà. Llavors tot és diferent, perquè bueno, també el missatge llavors ja és diferent, perquè ja vas a intentar treure els punts com sigui, si el joc ja no és tan vistós, doncs bueno, no importa tant, perquè el que vols és sumar, i amb aquesta línia anem, intentar doncs, això, sobretot aquí a casa, que era el missatge que sobretot vam donar el diumenge, fer-nos molt forts, intentar treure els 18 punts que ens quedaven, ja no podrà ser perquè vam perdre, però bueno, els 15 que ens queden aquí a casa, sobretot, intentar treure'ls, i a fora, doncs, sabent que tenim desplaçaments complicats, doncs intentar puntuar i intentar sumar. Aviam, al llarg de l'any, gairebé tots els jugadors doncs, tenen la seva oportunitat i tots participen. Ara ens estem trobant en què bueno, tenim forces baixes, amb la qual cosa, vulguis o no, el jugador mentalment es relaxa una miqueta perquè ja sap que jugarà o sap que tindrà més opcions de jugar. I això és un aspecte que segurament en un 70-80% el diumenge ens va passar factura. El fet de només tenir dos canvis, doncs, vulguis o no, doncs, provoca que no puguis tampoc canviar molt la dinàmica d'un partit. I som conscients de que cada jugador se l'ha de tractar diferent. Cada jugador doncs, té la seva manera de fer, té la seva manera de pensar, té la seva manera d'actuar. I nosaltres doncs, l'important és que sapiguem com és cada jugador, què ens pot aportar i com transmetre-li aquest missatge. Però ja et dic, cada jugador és diferent, el missatge a cada jugador també ha de ser diferent. I amb això no vull dir que hi hagin privilegis. Vull dir que bueno, en el fet del tracte doncs, per tots és el mateix, però després bueno, cada jugador, doncs, hi ha jugadors que l'has de tocar, que l'has d'abraçar, que l'has de parlar a l'orella perquè és el que necessita, i altres jugadors que, bueno, que els has de fotre un crit perquè és el que necessiten. No? Llavors, el difícil és detectar com has d'enfocar-lo en cada jugador. Però bé, penso que de moment aquesta dinàmica no és negativa en aquest aspecte i bueno, el cos tècnic treballem perquè això doncs, pugui seguir endavant i puguem tirar aquests 10 partits que queden endavant. Sí, està clar. El fet de que també vingui gent, doncs també bueno, jo vull atribuir-li aquest mèrit als jugadors, no? Perquè bueno, són els que han engrescat a que la gent un dissabte a la tarda o un diumenge a la tarda es desplacin a les poblacions d'aquí a prop o d'aquí al voltant a recolzar l'equip, a donar-li bueno, aquest cop de mà que a vegades es necessita, no? Perquè quan veus i gires el cap i veus que l'agrada hi ha gent i que estan amb tu i que bueno, t'animen i t'aplaudeixen, doncs això mentalment pel jugador és molt important. Llavors és un aspecte que ells s'ho han guanyat, que ells s'ho han treballat i, bueno, i el premi és una mica aquest. No? Aviam, nosaltres la dinàmica nostra dels entrenaments és treballar tot en pilota, tot en accions de joc, el més pròxim possible a lo que és les accions que realitzaran el partit. Llavors ens agrada treballar molt en tema de conservacions, amb superioritat, inferioritat, i el nostre treball va per aquí. Què passa? Que jugues contra un rival que possiblement no l'has pogut veure molt, que possiblement quan venen aquí et canvien coses, llavors bueno, una miqueta t'ho trobes sobre la marxa, no? Intentes modificar cosetes sobre la marxa o sobre les accions que es van donant en el partit, però clar, en aquesta categoria és complicat saber què et farà l'altre equip, perquè bueno, no tenim els mitjans que puguin tenir a altres categories, primera, segona divisió, que tenen vídeos de l'equip rival i que els poden observar una mica més què faran, com defensen, o on ens apretaran, o on els hi agrada apretar, tant a casa com a fora, perquè bueno, també depèn de si jugues a casa o jugues a fora. I nosaltres, bueno, la intenció és aquesta, intentar jugar
ara entrem a un terç de la temporada que, bueno, com deia abans, que el que prima ara és guanyar. Si el joc no és tan vistós, bueno, no importa tant, perquè el principal és sumar 3 punts. I sí que és cert, doncs, que, bueno, hi ha accions en les que possiblement abusem una mica de la pilota en llarg. També és un aspecte que és complicat pel jugador, és complicat perquè no vol arriscar, cap jugador vol fallar. Llavors, en sortida de pilota, tenir una errada, doncs, és una ocasió clara de gol per l'altre equip. Llavors, el jugador mentalment i indirectament intenta arriscar menys. Llavors, possiblement hi ha menys passades a dintre, que és on ens agradaria que la gent rebés per acabar en banda i acabar provocant accions de 2-1 o 1-1 en banda. Però bé, ja et dic, nosaltres intentem treballar molt en pilota, els entrenaments gairebé tot és en pilota i, bueno, plantejant situacions que després en el partit es trobaran. Aviam, jo crec que abans que demostrar, jo crec que el que ha de fer l'equip és intentar ser solvent en aquest aspecte. Solvent em refereixo a que, bueno, no podem variar tant d'una setmana a una altra, no? Recordo partits com el de Martorell, que vam fer un partit molt seriós, on l'equip va concedir molt poques ocasions, el dia de Vinyets igual, i clar, després, setmana següent, vas a Papiol, un equip que teòricament no està passant el seu millor moment, perquè també li falta molta gent, té molts sancionats, molts expulsats. I, bueno, l'equip no manté, no?, aquesta tònica o aquesta constància, que és el que et fa al final d'una lliga estar a dalt o estar a meitat de taula. Llavors, el que nosaltres volem treballar o volem seguir insistint és en això, que hem de ser constants, que hem de seguir treballant, que és important que tots anem en la mateixa direcció i que si hi ha algú que, pel que sigui, no està d'acord o no, bueno, no vol esforçar-se o no vol intentar tirar això endavant, doncs el més lícit és que ho digui, no? Que ho digui, que entri un altre company i que segurament intentarà fer bé i intentarà esforçar-se. Uf, pues és complicat ara, eh? Aviam, jo sempre dic el mateix, potser és una mica repetitiu, però dins un col·lectiu definir només un jugador és molt complicat perquè tots fan la seva, o tots tenen una missió dins del camp, molts la compleixen i molt bé, llavors és complicat. Si hem de destacar o si hem de parlar d'algun concret, aviam, Andreu és un jugador que sempre ens dona molta regularitat, que podrà tenir un dia millor, més acertat o menys acertat, però sempre és molt constant i és molt regular en aquest aspecte. Àlex Agudo, pues, és un tipus de jugador que també, que durant tota la temporada t'aporta molta intensitat, molt de treball, ens dona molta ajuda a les sortides de pilota perquè l'aguanta molt bé i ens dona, bueno, aquesta petita pausa perquè l'equip avanci línies i puguem enllaçar. I sobretot dels joves o dels que pugen del juvenil, jo el que més content estic és en Manel. Penso que és el que més ràpidament s'ha adaptat, és el nano que treballa molt, que mai el sentiràs obrir la boca, que quan ha tingut que jugar ha rendit. Després, doncs, hi ha coses que s'han de millorar, això està clar. Però bé, potser Manel, Méndez, que també és un nano que l'hem reconvertit una miqueta, que tota la seva vida ha jugat de davanter i ha estat fent gols i ara està jugant de lateral dret. Bueno, s'està adaptant ara també a la posició, perquè per ell és tot nou, però bueno, és un jugador que tenim molta confiança i tenim molta esperança de que serà un bon jugador o un bon lateral dret per sobretot les seves condicions, no? Que és un jugador fort, un jugador amb recorregut, tot i que ara està una mica, bueno, amb el fre de mà, per dir-ho d'una manera, perquè com que no té encara aquestes nocions a nivell tàctic, doncs li fa por perdre el lloc i després que li puguin agafar l'esquena, però bueno, que estem treballant amb ell, de fet cada setmana juga de titular, perquè el que considerem és que ha de jugar, i quan més jugui, doncs, més millora tindrà, i no sé, aviam, serà injust perquè segurament em deixi algun jugador que ha estat treballant molt i molt bé, no? Però bueno, ara, així a bote pronto, els que em venen ràpid així el cap, o amb els que puguem tenir més, bueno, més regularitat, per dir-ho d'una manera, o més constant. Aviam, el cas del porter és un cas molt peculiar i molt particular. El porter només juga un, a diferència dels altres jugadors, doncs que, bueno, com comentàvem abans, el cas de Méndez, que és un jugador que va començar la temporada en punta i ara està jugant de lateral dret, et dona la possibilitat, doncs, de que dins de les posicions de camp, que no l'especifica de porter, doncs, tens més marge, no?, de maniobra, o tens més marge perquè tots els jugadors puguin anar participant. Pel cas del porter
és un cas molt complicat. Bueno, de fet, a primera divisió, a segona, ho veiem, que normalment juga un porter i tot l'any juga el mateix. Nosaltres anem també una miqueta en funció de com va l'equip. Aquestes últimes 5-6 setmanes ha jugat Ferran perquè consideràvem que era ell el que tenia que jugar, perquè consideràvem que era important que tingués una regularitat al porter. Sí que és cert que el fet que vingués Javi, que és un porter doncs, que té condicions i que té un nivell bastant alt, li ha perjudicat una miqueta a Albert en aquest aspecte. Però bé, torno a dir, ja també és una categoria que som amateurs, que ja no és futbol formatiu, sinó que ja és un pas ja a nivell competitiu. I els dies que l'hem necessitat, Albert ha jugat, ho ha fet molt bé, però bueno, Ferran també és, de ser realistes, que està a un nivell molt alt, està a un nivell molt alt, està entrenant molt bé i està a un nivell molt alt. Llavors, mentre Ferran estigui a aquest nivell, per nosaltres el porter serà Ferran. Una altra cosa és que arribem a les últimes 5-6 jornades i l'equip es trobi 20 punts de davant. Llavors ja t'ho planteges diferents, doncs oportunitat a tothom perquè tothom pugui participar i tothom pugui gaudir, no?, de minuts. Però bueno, el cas del porter és molt complex, és molt complicat i sobretot en categories com aquestes, que només jugues setmana rere setmana. Si tinguessis partits entre setmana, doncs bueno, això també t'ajuda a que tothom tingui més oportunitats, no? Però clar, el cas del porter és un cas molt difícil, molt particular. Jo també considero, o crec que és important que nosaltres tinguem tres porters, perquè si el dia de demà, com ha passat amb el cas de Ferran, que va estar un temps de baixa, no teníem porter suplent, anàvem només amb Albert. Per què? Pues perquè degut que el juvenil tampoc té dos porters, només té un, llavors tampoc podem prendre-li el porter al juvenil perquè també està fent una gran temporada. Llavors amb això, pues bueno, jo sóc d'aquest parer, sóc d'aquest pensar, m'agrada tenir tres porters precisament per aquest aspecte, perquè si qualsevol dia pot passar qualsevol història i jo vull que l'equip sempre vagi amb dos porters, perquè després un partit poden passar 2.000 històries i que porters lesioni, que l'expulsin, jo què sé, qualsevol història, i que no ens veiem condicionats a que a la porteria tingui que jugar un jugador de camp. Llavors, bueno, la idea de ser tres porters és aquesta, amb tot el que suposa, no? Que hi ha un porter doncs, que ara en aquest moment és Albert, que està participant menys o que no està entrant tant a les convocatòries. Aviam, és d'hora encara. Jo vull esperar, aviam com van aquests 10 partits, aviam quin és també el missatge una mica de la plantilla envers a mi, o envers el cos tècnic, amb els 3-4 que estem, amb el Pedro, el Jordi i el Mario, i a partir d'aquí decidir valorar tota la temporada, parlar amb Junta, valorar-ho tot. Ells sí que m'han transmès doncs, que els agradaria que continués, però bé, bueno, jo vull esperar acabar la temporada, veure aviam com ha anat tot, analitzar-ho tot, els pros i les contres i sobretot bueno, els entrebancs que hem pogut anar tenint, com els hem pogut anar solventant i si realment la plantilla o el gruix gran de jugadors està amb nosaltres, doncs bueno, ja ho valorarem i decidirem. Aviam, sí, la idea és aquesta. Llavors estem treballant en això. El principal problema que puguem tenir és l'econòmic, perquè val molts diners mantenir un equip, ja sigui de tercera catalana o quarta catalana, val molts diners. Ja només amb llicències se'n va més de 3.000 euros. Llavors, bueno, si aconseguim els mitjans, l'equip el farem. Perquè considerem també que és una oportunitat doncs, per jugadors de juvenil que acaben, que possiblement el primer any o el segon any no tinguin... No és que no tinguin el nivell, sinó que no tinguin la dinàmica o tinguin ja el fet de jugar aquesta categoria, no, bueno, més que compromís a l'hàbit, no? L'hàbit, perquè bueno, jugadors com aquest any, com Chufo, que són jugadors que al juvenil eren jugadors importants, es plantes a tercera catalana i és un canvi bastant gran. Llavors el que volem és que tinguin aquest pas intermig, perquè el que volem és que juguin el màxim possible, perquè sabem que a la llarga seran jugadors que el primer equip ens aniran molt bé. Hi ha el cas de David, per exemple, que està amb el primer equip, que està entrenant molt bé, però que no està gaudint d'aquests minuts. No? El que necessiten aquests nanos és jugar els màxims minuts possibles i possiblement fent un equip, un amateur B, un sub-23, com li vulguem dir, doncs tindran aquests minuts.